Nosaltres ara marxem cap a l'Empordà. Per què? Perquè què ens ha dit en Víctor quan hem començat el programa? Que necessitaria que plogués. Hauria de ploure perquè va molt bé per l'aire, per l'ambient i sobretot per la nostra terra. No plou, Sabina, no plou. I on es nota més on no plou? Els aiguamolls. Per exemple, els de l'Empordà. Ivan, aquest matí has estat allà mirant a veure com està de seca la terra dels aiguamolls de l'Empordà, oi? Fa una mica de paneta. Doncs sí, nois, bon dilluns, què tal? Efectivament, aquest matí hem estat als aiguamolls de l'Alt Empordà, a la meva terreta, ja ho sabeu, que sempre me li tinc una estima especial i sobretot, com bé tu deies, no fa pena veure el que era, el que és normalment i el que està actualment el seu estat de sequedat, de sequedat i sobretot què comporta la sequedat? Doncs que la fauna i la flora que sol acostumar a habitar per allà no n'hi hagi tanta. Això és el que hem anat a comprovar aquest matí, hem parlat amb tècnics del Parc Natural, hem parlat també amb investigadors de la Universitat de Girona a veure quina és la causa o què et pot provocar que no hi hagi aquesta pluja abundant que hi hauria d'haver i aquest n'ha sigut el resultat, mireu. Recordeu l'última vegada que vau veure ploure? Doncs aquí els aiguamolls de l'Empordà no ho recorden. De fet, tot això que eren aiguamolls, ara podríem dir que són aiguasecs, perquè fa molt de temps que no plou i això està comportant unes conseqüències molt greus. Hem vingut a conèixer-les. M'acompanyeu? Hola, bones, què tal? Josep, ets tècnic d'aquí del parc, no? Sí, els aiguamolls tenen diverses funcions. La més important és acollir, a nivell internacional, acollir espècies en l'època de la migració prenupcial, que és quan pugen del sud cap al nord, acollir-los aquí i donar-los menjar i lloc tranquil. Això es transforma en un refugi imprescindible. Tenim aquí una bassa ben seca, no, Josep? Sí, és una bassa que porta tot l'estiu seca. Ja veieu, s'ha ben escardat. Això significa la climatologia que d'aquest any ha sigut molt dura. La bassa aquesta, sí, aquí hi ve la mainada quan pot, quan hi ha aigua, per tant es fan anàlisis a les aigües, es miren els invertebrats que hi ha i aquest any no es pot fer. Aquí no havia passat des que es va fer aquesta bassa de fer més de 10 anys. Diguéssim que durant l'any és tot ple d'aigua? A l'estiu mirem d'aixecar-ho durant un període com a molt d'un mes i després tornem a omplir-lo d'aigua i més esquarterat que el que veus ara. Això fins al mes d'agost està molt pitjor que ara. El problema de la sequedat no només passa aquí als aiguamolls de l'Empordà, sinó que està passant també en altres aiguamolls del territori. Però per què està passant tot això? Quines són les conseqüències que tindrà? N'hem parlat amb el doctor Daniel Boix de l'Institut d'Ecologia Aquàtica de la Universitat de Girona. La situació de les zones humides de Catalunya aquest any és una situació força difícil. És una situació que purament s'explica per la manca de pluja. Aquesta manca de pluges fa que també l'agricultura hagi d'augmentar la seva extracció d'aigua i això fa que els sistemes naturals rebin molt poca aigua. Fa que molts sistemes estiguin o amb nivells molt baixos o fins i tot secs i això acabi repercutint en la seva biodiversitat. Hem de tenir en compte que les poblacions no viuen només en una sola bassa, sinó que viuen en un conjunt de basses i per tant quan nosaltres en un territori perdem perquè s'han assecat moltes d'aquestes basses, aquesta població entra en risc en desapareix. Ja ho veieu, aquest terreny d'aquí darrere meu és un exemple més de la sequedat per la que està passant al Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà i com aquest, tants altres del territori. De fet, aquesta setmana és Sant Narcís i diuen que per Sant Narcís sempre plou. Per tant, esperem, que aquesta imatge que veiem ara mateix no tardi gaire en canviar. Doncs esperem veure aquests aiguamolls amb aigua una altra vegada i ara, Ivan, és el moment que ens expliquis on estàs perquè et veiem com entre bambalines una mica, diríem. Deixem ja el tema dels aiguamolls